Benvingudes, benvinguts a aquest acte que organitza l'Institut Català d'Antropologia per commemorar el Dia Mundial de l'Antropologia, que avui 20 de febrer, que celebra el tercer dilluns, no, dilluns no, que és dijous avui, perdó, el tercer dijous de febrer. I el que volien des de l'ICA, des de l'Institut Català d'Antropologia, era justament fer palès la importància que té l'antropologia en temes de rellevància social actual. I per això vam pensar que una molt bona manera de fer-ho era justament mostrar el que l'antropologia pot aportar i de fet ja està aportant al tema aquest de la crisi de l'habitatge. Per això hem organitzat aquest col·loqui i comptem amb 3 persones amb àmplia experiència en aquest tema, en el tema de l'habitatge, i que a més formen part d'un projecte de recerca en curs justament sobre aquest tema. Moltes gràcies als 3 per haver acceptat estar aquí avui amb nosaltres. Molt breument faré les presentacions i després donaré el torn de paraula a les invitades. En primer lloc parlarà la Irene Sabater. Irene, moltíssimes gràcies. Està fent un esforç immens perquè es troba malament. Llavors, de veritat, moltes gràcies, Irene, per estar amb nosaltres. La Irene és antropòloga social, és professora d'antropologia de la Universitat de Barcelona i membre de la Junta de l'Observatori d'ESCA. En la seva intervenció, la Irene ens parlarà de la crisi de l'habitatge en clau de gènere. És un tema que coneix molt bé i del que acaba de publicar el llibre, que de veritat us recomano molt, Un lugar para volver, mujeres en lucha por una habitación propia. Benvinguda, Irene, gràcies. Ens parlarà després amb Miguel Ruiz Díaz Reixa, que és advocat de l'Observatori d'ESCA i també és tècnic de recerca en aquest projecte que us deia, que es diu TEVIPROP, tensions entre el dret a l'habitatge i la propietat privada en les relacions d'arrendament, un enfocament sociojurídic, que és un projecte de recerca que es porta a terme entre la Universitat de Barcelona i la Universitat de Girona. Gràcies, Miguel, per estar aquí. I finalment, en Joao França, que és periodista i és antropòleg, així com investigador doctoral en aquest projecte que us deia del TEVIPROP. I el Joao ens parlarà de la seva llarga experiència en moviments socials, justament de la resposta d'aquests davant la crisi de l'habitatge. Gràcies, Joao, per estar aquí. Abans de passar-los la paraula, us recordo que després de les presentacions hi haurà un breu col·loqui, després s'obrirem un torn de paraula al públic. I també us volia dir que des de l'ICA estem gravant l'acte justament per poder després penjar-ho i que arribi més gent. Sense res més, quan vulgueu, podeu començar. Irene, et passo la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Diana. I gràcies a l'ICA per organitzar aquest acte i d'altres que s'estan organitzant en relació amb el Dia de l'Antropologia. Jo crec que està molt bé que ens celebrem com a antropòlogues un cop l'any i en concret que fem aquest esforç de tenir presència més enllà dels límits de l'acadèmia i de la universitat i que parlem del que fem també en contacte amb coses que passen fora. I la crisi de l'habitatge és una d'aquestes coses que passen fora. La crisi de l'habitatge la podem entendre, i és el que jo proposaré, com una vessant més d'una crisi sistèmica més àmplia, que podem entendre com una crisi de reproducció social, on el que veiem és que es veuen amenaçats els mitjans de vida per una part important de la societat. La crisi de l'habitatge afecta múltiples aspectes de l'accés i de la permanència a l'habitatge. Afecta, per exemple, en termes d'assequibilitat, és a dir, aquests preus desorbitats i que van creixent. També en termes d'inestabilitat, en termes que la tinença és incerta i que està sotmesa a cicles i a voluntats que escapen al control de les pròpies habitants. I també afecta en un tercer sentit, que seria en termes d'habitabilitat, és a dir, les condicions materials en què es troben els habitatges estan sotmeses també o presenten moltes mancances, tot sovint,
no només en termes estrictes d'habitabilitat, en termes de si hi ha humitats o si és insalubre, etc., sinó en termes també de com aquest habitatge en concret s'adequa a les necessitats de les persones que l'habiten. Veiem que això també moltes vegades està sotmès a molta pressió en la situació de crisi. Evidentment, aquesta crisi de l'habitatge afecta desigualment a diferents grups dintre de la societat, en funció d'eixos de desigualtat que s'interseccionen entre si, i en podríem citar varis, podríem parlar del gènere, però també de la condició migratòria, podríem parlar de l'edat, podríem parlar de la racialització, etc. Però convé, tot i tenir en compte aquesta mirada interseccional, podem dir, que parli de com s'interseccionen aquests eixos de desigualtat, crec que és molt important tenir present que la crisi de l'habitatge no afecta només aquells sectors socials que són etiquetats com a vulnerables. Aquest terme o aquesta etiqueta eminentment burocràtica que tendeix a minimitzar el problema, en el fons, i a residualitzar-lo, que és una mica el terme que s'utilitza de vegades, a parlar o a construir una retòrica segons la qual només tenen problema amb l'habitatge els més pobres o els més desposseïts. En realitat, com dic, el que hem de defensar i el que veiem quan examinem etnogràficament la realitat de l'habitatge a casa nostra i també en altres contextos, el que veiem és que és una crisi sistèmica que pot estar més patent o menys, pot haver-hi més consciència o menys d'estar-la patint per part de diferents col·lectius, però sovint, i això és una conclusió gairebé que extrec d'alguna indagació etnogràfica recent, tot sovint aquesta condició sistèmica de la crisi de l'habitatge es desvetlla quan la gent pensa, per exemple, en termes de reproducció domèstica. I m'explico. Quan la gent pensa, potser jo estic en una situació més o menys estable i favorable pel que fa al meu habitatge, tinc la meva necessitat coberta, però si projecto cap a la següent generació, què faran els meus fills o filles? Aleshores és quan es desvetlla aquest problema més sistèmic, quan es pensa, com dic, en termes del cicle de vida, del cicle domèstic i de les relacions intergeneracionals. Clar, si parlem així en general sobre aquesta crisi de l'habitatge i hem de decidir a què l'atribuïm exactament, doncs podem, simplificant molt, però podem identificar una contradicció bàsica entre la idea o la concepció de l'habitatge com un bé d'ús, com un bé que ve a satisfer tota una sèrie de necessitats o d'aspiracions de les persones que habiten aquest habitatge, i d'altra banda, aquesta altra concepció que és molt hegemònica i que ve acompanyada de forces sistèmiques, anem a dir així, de l'habitatge com una mercaderia. Clar, en el marc del capitalisme contemporani, aquest habitatge mercaderia, de fet, es declina, es manifesta ja no només com a mercaderia, sinó com a actiu financer, com a lloc on anar a invertir, a fer inversions especulatives, etc. Per tant, les dinàmiques, davant d'aquesta tensió, les dinàmiques de l'acumulació de capital sota aquest capitalisme financer tendeixen a privilegiar o pressionen perquè es privilegi, més ben dit, aquesta segona concepció de l'habitatge mercaderia o de l'habitatge actiu financer. I això no només és, i convé també tenir-ho molt clar, no només és efecte o no només és conseqüència de les forces del mercat, unes forces impersonals, incausades, etc., sinó que, per contra, és possible aquesta priorització de l'habitatge com a mercaderia per l'acció estatal, per l'acció explícita, les accions i les omissions, a vegades també, de les administracions públiques, dels legisladors, etc., que tendeixen a posar en entredit la funció social de l'habitatge. I sobre això segurament el Miguel ens podrà parlar molt millor des d'un punt de vista més jurídic. La lògica de l'ús, per tant, seria aquesta funció social de l'habitatge, es veu amenaçada per aquesta altra lògica. I d'aquesta manera els habitants o les llars, si volem parlar així més en col·lectiu,
queden exposades a les dinàmiques dels cicles econòmics, no? Són aquestes dinàmiques que van de la bombolla a la crisi, no? I tornen després a la bombolla, no? I que donen peu a tot de formes de despossessió que podem identificar, i aquí l'etnografia ens dona moltes eines, no? Podem identificar amb més detall, no? I podem parlar, per exemple, en alguns casos de gentrificació, quan parlem d'aquesta elitització de certs barris urbans i l'expulsió dels habitants menys benestants, no? I la seva substitució. O podem parlar de la turisticització, quan veiem com les economies urbanes s'especialitzen en el turisme i això també expulsa la població anterior, no? Podem veure processos de desnonaments de tota mena, no només els desnonaments judicials per impagament o per execució hipotecària, sinó també aquests anomenats desnonaments invisibles que es produeixen quan la gent decideix marxar perquè no podrà assumir el nou preu del lloguer, per exemple, no? O processos de segregació espacial, que també serien producte de tot això que estem dient. No? Un altre element que també volia ressaltar és com aquesta lògica de l'ús que podem copsar a través de l'etnografia i a través de recollir l'experiència encarnada de les persones amb la qüestió de l'habitatge. Aquesta lògica de l'ús ens remet a una pluralitat de funcions que compleix l'habitatge. No? I aquí també aquesta complexitat també, gràcies a l'etnografia, la podem copsar, no? Perquè queda molt poc, o és molt difícil, anem a dir, copsar-la mitjançant altres eines de recerca. No? I quan parlo d'aquesta pluralitat de funcions, parlo de que l'habitatge no es pot entendre només en termes molt estrets, com una estructura física que ens dona aixopluc respecte a l'exterior, no? Sinó que hi ha tot d'altres funcions que compleix aquest habitatge. No? Funcions materials i també funcions socials, polítiques i fins i tot simbòliques. I això ho veiem molt clarament, per exemple, en termes del que representa poder estar empadronat en un lloc, poder estar domiciliat i poder, a partir d'això, d'aquest empadronament o d'aquesta domiciliació, poder exercir drets socials i drets civils, no? Poder establir vincles tant a l'interior de la llar entre les diferents persones que cohabiten i també amb altres llars, no? O sigui, vincles que siguin interdomèstics. No? I en el plànol més simbòlic, doncs, parlem de l'habitatge complint també funcions que tenen a veure amb proveir un espai d'intimitat, amb proveir arrelament, sentiment de pertinença en algun lloc, no? Una identitat fins i tot vinculada en aquell lloc, no? Aquesta idea del sentit que té el lloc. Per tant, l'habitatge, quan parlem amb les persones que participen en les nostres recerques etnogràfiques, molt clarament emergeix com quelcom que no és només quatre parets, no? Sinó que inclou tots aquests altres elements. No? I aquí, fent recerca des d'una perspectiva de gènere, en algun projecte recent que ha donat peu a aquest llibre que esmentava la Diana, entre d'altres treballs, el que veiem és la importància de veure, de mirar-nos l'habitatge en una perspectiva diacrònica, no? És a dir, les trajectòries residencials de la gent, no? Veure com les condicions en què habitem a l'actualitat estan molt vinculades o molt relacionades amb com hem habitat en moments anteriors de la nostra vida o fins i tot de la generació anterior, no? Quines oportunitats ha tingut de proveir-nos o de facilitar-nos aquest accés a un habitatge adequat, i també té molt a veure amb com projectem cap al futur. No? Moltes decisions o maniobres, anem a dir, que podem fer amb l'habitatge tenen a veure amb els projectes o com ens projectem cap al futur o fins i tot les següents generacions. Per tant, aquesta mirada diacrònica és fonamental. D'altra banda, també treballar sobre temes d'habitatge implica anar molt més enllà de l'individualisme, en el sentit de parlar amb la gent, però fer-ho no com a individus només, sinó també com a membres d'una llar o d'un grup domèstic, no? Perquè moltes de les coses que fem amb l'habitatge les fem no en tant que individus, sinó en tant que membres d'aquestes llars, no? I, per tant, aquests vincles interns ens interessen també molt. No? I un altre element que també es desprèn molt d'aquesta mirada més, anem a dir, de gènere sobre la qüestió de l'habitatge és tot el que podem dir el treball que hi ha implicat en viure en un lloc.
el treball d'habitar, que és una mica una de les propostes conceptuals que faig al llibre. No? És a dir, la importància de tenir en compte com la gent aplica la seva agència, no? I fa tot de coses per poder viure en un lloc i per mantenir-se vivint en aquell lloc. No? I quan parlo de fer coses, parlo del treball domèstic, per suposat, i del treball de cures que es desenvolupa en l'àmbit de l'habitatge, però parlo també de treball de caire burocràtic, per exemple, no? I ho sabem de manera molt clara quan ens apropem a les assemblees d'habitatge, als moviments socials i tal, doncs tota la feinada burocràtica que té la gent per evitar un desnonament o per buscar un habitatge social, etc, per acreditar la seva vulnerabilitat i, per tant, ser considerats o considerades mereixedores d'un habitatge social, per exemple, o que s'aturi el desnonament, el que sigui. No? I també treball de tipus militant, perquè comprometre's i militar en un espai del moviment per l'habitatge implica molta feina. Llavors, tots aquests elements esdevenen molt clars o es fan molt clars quan parlem amb la gent que està vivint en un lloc determinat, no? I li preguntem què és el que suposa exactament viure en aquest indret. No? I un últim element que també es veu molt clarament quan parlem amb les persones que viuen en els llocs, i en concret en aquesta recerca a la que m'estic referint he parlat sobretot amb dones i amb alguna persona de gènere no binari, no? El que veiem aquí és que és molt important també tenir en compte allò que envolta l'habitatge en termes físics, no? Tot l'hàbitat, tot l'entorn físic i també social de l'habitatge. Podem parlar del barri, podem parlar dels equipaments que aquest barri proveeix, podem parlar de la situació de l'habitatge respecte a la feina, respecte als serveis públics, etc. No? I, per tant, això explica per què moltes vegades ens trobem com la gent es resisteix a les expulsions, no? Fins i tot assumint costos del lloguer, en el fons, inassumibles o molt onerosos, no? Però això s'explica per la importància que té per als habitants, no? Viure en un lloc determinat. Aquestes són, diguéssim, algunes de les idees que surten i que emergeixen molt clarament fent etnografia específicament amb dones en l'àmbit de la crisi habitacional. No? I amb dones, això sí que és important novament reprendre-ho, amb dones que no necessàriament estan en una situació d'exclusió residencial molt severa, sinó que vaig procurar parlar amb perfils de dones molt variats, no? Des de situacions d'un cert privilegi fins a situacions, sí, més dures i més d'exclusió, no? I el que veiem és que hi havia una prevalença molt forta de la preocupació per l'habitatge més en general. Una mica el que us deia abans, no? Fins i tot aquelles que es sentien més o menys segures i més o menys a gust a casa seva, no? I amb unes perspectives d'estabilitat i tal, i de poder-s'ho permetre, no? Quan pensaven potser en la següent generació els hi sorgien els dubtes. O quan feien la hipòtesi de què passaria si, per exemple, em separés de la meva parella, doncs potser també començaria a tenir problemes amb l'habitatge. Aleshores, tot això convé tenir-ho molt present. Quan parlem de la crisi de l'habitatge des d'una perspectiva de gènere, doncs sorgeixen, o per dir-ho així, l'interès parteix molt clarament d'un parell d'observacions que segurament molta gent que està aquí en el públic també pot fer seves, no? I pot sentir com a pròpies observacions com ara doncs, que les dones estan sotmeses o estan afectades de manera específica per la problemàtica de l'habitatge, no? Segurament en situacions més greus o de més precarietat habitacional. No? I d'altra banda, si observem les mobilitzacions al voltant del dret a l'habitatge o reclamant el dret a l'habitatge, veiem també una feminització molt forta d'aquestes mobilitzacions i veiem també una feminització de la presència d'usuàries en les oficines d'habitatge, en els serveis socials, etc. Tot això, diguéssim, és de perogrullo, segurament, no estic descobrint res, no? Però la pregunta és per què? No? Per què estan les dones més compromeses o són més nombroses, diguéssim, amb totes aquestes mobilitzacions o en general amb totes aquestes pràctiques que cerquen el suport extern, no? per mantenir l'habitatge.
del que es tractava d'alguna forma era d'intentar identificar quins eren els mecanismes que explicaven això. I, evidentment, per indagar en aquests mecanismes, i novament el llibre intenta ser com una aportació en aquest sentit, doncs del que es tractava, o una mica el que es veu, és que cal posar en relació la qüestió de l'habitatge amb altres elements que també estan presents i que estan marcant aquestes desigualtats de gènere. I un de molt clar té a veure amb les condicions laborals, amb el fet que les dones tendim a tenir situacions laborals més precàries, etc. D'altra banda, tot el que té a veure amb l'atribució desigual de les responsabilitats de cures en el si de les llars i també socialment, més en general. I un altre element que també queda com molt palès a la recerca i que de fet va ser com una de les dades que va emergir amb força des del principi i en certa mesura he de confessar que com a sorpresa, doncs la qüestió de la violència masclista, com un element també, com un vector i un factor molt fort de precarització de les condicions de l'habitatge. Veiem que les persones, les dones que pateixen violència masclista i han de fugir de casa seva per preservar la seva integritat, en el fons estan patint un desnonament, però ningú els hi reconeix la condició de desnonades i, per tant, no se'ls reconeix el dret a accedir a una alternativa habitacional, com si haguessin patit un desnonament judicial, etc. Crec que m'aturaré aquí. Hi ha tot de coses que segurament el Miguel i el Joao podran reprendre o complementar, etc. I després tindrem temps en el col·loqui per continuar. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Irene. Continuem amb el Miguel. Bueno, moltes gràcies a tots i a totes també perquè ens hàgiu convidat aquí a participar i crec que la xerrada de l'Irene era molt interessant perquè situava una perspectiva de l'habitatge des de la feminització i alguna de les interseccions que comentava. Jo parlaré de racisme immobiliari i també de classisme en l'habitatge. Llavors aniré llegint una mica perquè a vegades em surt aquesta vena d'anar-ho escrivint i bueno, espero que no sigui molt molest. El propietario prefiere esperar la respuesta del dossier que estamos esperando. És la resposta a una agència immobiliària quan el Yahya truca per confirmar la visita que havien agendat el dia d'abans. Té la intuïció que pot ser un cas de racisme immobiliari i a través d'una amiga confirma les seves sospites. Ella és blanca i és llegida com a basca, això passa a Euskadi. I el dossier que suposadament està esperant no és un inconvenient per visitar la casa. El Yahya acompanya la seva amiga durant la visita perquè vol escoltar de primera mà el que té a dir l'agència immobiliària i això és el que en un moment que es desvetlla la conversa li comenta, diu: hablando de requisitos, uno de los requisitos, lo que pasa es que a veces pues, es un poco brusco decirlo, es que este señor, porque he visto las condiciones, son estupendas, una nómina de 2.000 euros, una nómina de 1.000, pero no quiere a nadie de fuera. Pero ¿qué pasa? Que yo por teléfono no te puedo decir que porque te apellido es Abdul o como sea, no te puedo alquilar. Pero con este tío no hay manera. Se lo he comentado a mi compañera, para mí es violento, ¿entiendes? Sí, ya sé que superarías el seguro de impago simplemente por los ingresos que tienes, pero es que no quiere. Que m'ha dit que m'ha subratllat que no i que no. Sigui per la sorpresa de trobar-se de cop amb la necessitat de xerrar o per la confiança que li dona la impunitat, reconeix que ha discriminat el Yahya per motius ètnico-racials. Però la gent immobiliària no sap que en aquest exercici de sinceritat li estan gravant la conversa. I que el Yahya, amb l'ajuda de Provivienda i de Racisme de Guipúscoa, iniciaran un camí per intentar denunciar i revertir precisament aquesta impunitat per la que gairebé no existeixen ni multes ni condemnes a Espanya. Primer va estudiar les denúncies al Departament de Planificació Territorial, Vivienda i Transportes del Gobierno d'Euskadi i sense permetre que el Yahya es personés durant el procediment, va arribar a la conclusió de que no existen elementos suficientes para demostrar que la inmobiliaria, bla, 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 ha llevado acciones o omisiones que supongan acoso o discriminació i per tant va arxivar la denúncia. Posteriorment, quan es va poder accedir a l'expedient administratiu, es va observar que la prova absolutòria,
que rebatia una mica el testimoni del Yahya, de la seva amiga y de la conversa grabada es que se ha constatado que la inmobiliaria bla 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 ha prestado sus servicios de intermediación inmobiliaria a personas extranjeras y de distintas etnias en numerosas ocasiones. Colaboraciones que han culminado con sendos contratos de arrendamiento entre les partes. Aquesta decisió es va recórrer al Tribunal Superior de Justícia d'Euskadi, que si bé va reconèixer que el Yahya tenia dret a participar en el procediment, no va apreciar ni racisme ni vulneració del dret a un procediment just perquè no hay indicio serio alguno del que pueda desprenderse conducta discriminatòria. Repetim, hi havia una gravació de la conversa. I lo interessant és que l'agent immobiliària, mentre admetia que l'havien discriminat, deia «Aquí nadie somos racistas». Però l'experiència del Yahya ens demostra que és a l'inrevés, que aquí todos somos racistas, ¿no? El cas del Hamid, que no va passar a Euskadi, sinó que va passar al Maresme, que ens queda més a prop, ens apropa aquesta experiència del racisme immobiliari a casa nostra. I com diu ell mateix, això és una cita d'un informe de Provivienda que es diu Voces contra el racismo, que està molt bé, diu rechazo casi total, casi de todas las inmobiliarias, menos de una o dos de las 20 que he mirado. Me extrañó mucho que no lo hicieran, pero si me enseñan el piso, ahí está el juego. Te lo enseñan porque sabe que nadie quiere, que ningún nacional quiere vivir ahí. Así que no tienen más remedio que enseñarlo a cualquiera. De tots aquests casos va presentar 12 denúncies amb les gravacions corresponents que es demostrava que a ell no li volien, vull dir, o no li agafaven el telèfon o no li ensenyaven veure la visita, li deien que estava ocupat, mentre que el seu col·lega Filip, que se'l llegeix com una persona blanca i francesa, sí que li acceptaven. De totes aquestes 12 denúncies es van presentar a l'Ajuntament del seu municipi, que si al principi es va mostrar favorable a estudiar els casos i va arribar a obrir expedients administratius sancionadors que podrien haver comportat una multa, al cap de 2 anys es va arxivar perquè deien que eren temes molt complexos i perquè no tenien personal suficient. Això es va portar a l'agència, es va derivar a l'Agència d'Habitatge de Catalunya, que va dir que no tenia competència, i d'allà es va derivar a l'Agència Catalana, al municipi un altre cop, i del municipi a l'Agència Catalana de Consum. Després de 3 anys, ara s'obre uns expedients administratius sancionadors a l'Agència Catalana de Consum, però el Hamid, que té una dona i 3 fills, i un sou de més de 5.000 euros, encara no ha trobat un pis al seu municipi pel racisme immobiliari. Aquesta no és, malauradament, una qüestió que només passi aquí a Espanya i només és una de les vessants del racisme immobiliari. Hi ha exclusió de l'habitatge protegit i de rellotjaments a qualsevol persona en situació administrativa irregular. Hi ha falta de diagnosi de les necessitats del col·lectiu racialitzat i migrant a Catalunya i la segregació urbanística és una realitat. Fora de l'Estat, el Regne Unit, per exemple, fa anys va aprovar el Right to Rent, que és una norma que obliga els amos dels pisos a comprovar la situació administrativa de les persones que volen llogar, de les llogateres, i a denunciar aquelles que no tenen papers o, com diu la pròpia llei, persones desqualificades per llogar. I si s'incompleix pot arribar a una multa de 20.000 euros en cas d'incompliment. Perú ha seguit el mateix exemple i l'onada racista, autoritària, xenòfoba fa pensar que gent d'extrema dreta de diferents països europeus puguin seguir la mateixa estela. Però no sé si estem tan lluny d'aquesta situació, perquè si allà estan obligats a discriminar, per dir-ho d'alguna manera, però aquí et discriminen constantment, diàriament, i no fan res les administracions públiques i els jutjats, doncs la situació no és la mateixa, però s'assembla bastant. Per tant, hi ha aquesta cosa de veure qui són més propietaris i qui són més llogateres. Aquí afecta més l'explotació rentista. Qui afronta més abusos immobiliaris. Quines persones habiten amb més humitats per preus més cars? A quins barris hi ha menys serveis i pitjors infraestructures? Quines persones es veuen perjudicades per no poder deixar de pagar el lloguer, que puguin deixar de pagar si no reparen les seves cases? Quines pateixen més insomni, depressió, ansietat, assetjament per no trobar un habitatge? Quines es troben més impunement assetjades per veïns o esquadrons com Desocupa? Totes aquestes són unes realitats
que es poden demostrar amb dades, però crec que es sintetitza molt amb aquesta frase que ha popularitzat el Sindicato de Inquilinas de Madrid de el rentismo es racismo. I a través dels casos del Yahya o del Hamid que us explicava és més fàcil entendre que darrere de cada signatura d'un pis per a una persona blanca hi ha diverses persones llegides com a persones no desqualificades en els termes del right to rent, de la llei anglesa, que es queden fora. Llavors, hi havia aquesta part del rentismo és racismo, però després sí que interessava molt també combinar una miqueta amb la discriminació de classe. Fa 15 anys que va esclatar la bombolla, ara estem com veient que hi ha una altra, que era una mica que comentava la Irene. Després d'aquests 15 anys hi ha hagut, amb dades oficials, 2 milions de desnonaments, no es compten els desnonaments invisibles, i l'habitatge segueix sent un bé de mercat i no pas un dret. Llavors, hi ha falta de dades públiques a Espanya a nivell ètnico-racial, dades a nivell de nacionalitat, però no ètnico-racial. Però sí que sabem que les formes de pobresa més severa i les formes d'exclusió residencial afecten de forma desproporcionada les persones estrangeres de fora de la Unió Europea. I més enllà de les dades, quan un veu el sector de les cures, quan un acudeix als serveis públics, transports públics, serveis socials, veu que la classe treballadora o precaritzada d'aquest país és fortament racialitzada, sobretot en ciutats com Barcelona. Per tant, la classe i la racialització, que és una paraula que em genera també debat, però és una realitat bastant forta. Llavors hi ha aquesta qüestió del poder de deshumanització dels migrants que estem veient amb tots els discursos d'extrema dreta i de l'estigmatització dels pobres. Un exemple clar, per exemple, és la demonització dels ocupes, que des del 2016 té molta importància en el món de l'habitatge i ja no són solo los ocupas, sinó que també són los inquiocupas. Això té diverses dimensions, però té un objectiu molt clar, que és la de dividir, fragmentar i aïllar. Que la identitat de la classe mitjana no se n'adoni que el treball ha deixat de ser el valor fonamental per a definir la classe social i que aquest factor ha sigut reemplaçat per l'habitatge, per ser propietari o no ser propietari, per tenir un o més habitatges o no tenir-nos. Això és el que hi ha autors com l'Elisa Atkins, la Melina Cooper o el Martin Konings diuen que és el que està definint ara mateix què entenem per classe. Llavors, potser algo que és interessant i esperançador del moment actual, d'aquesta crisi de l'habitatge que ja dura molts anys i que és sistèmica, com deia la Irene, és que està afectant cada cop a una capa més gran de la població, que fins fa poc no sentia de forma propera com els efectes de l'especulació immobiliària, com són els habitatges turístics, els lloguers de temporada, els lloguers d'habitacions, els lloguers abusius. I per tant, crec que ara és més evident que el rendisme és racisme, el rentismo és racisme, però que el rendisme evidentment és classisme i que la falta de compliment del mandat constitucional, que diu l'article 47 de tot el mundo tiene derecho a una vivienda digna, també diu que els poders han de vetllar per lluitar contra l'especulació. Doncs aquesta falta de protecció contra l'especulació també és una conducta racista i classista. Llavors, des de l'Observatori d'ESCA, formem part del grup promotor, llavors tampoc podíem deixar de dir que hi ha una mesura, que és la del 30%, que encarna molt bé aquesta combinació del racisme i del classisme i de l'especulació. És una mesura que obliga els promotors d'habitatge que construeixin o rehabiliten de forma integral un edifici dintre de la ciutat de Barcelona a destinar 1/3 a habitatge protegit. L'Ajuntament de Barcelona i el seu alcalde, el Jaume Collboni, es vol encarregar aquesta mesura i proposen que els edificis, els habitatges protegits que s'haurien de construir a l'edifici al centre de Barcelona, per exemple, es pugui construir a les afores. Per tant, el centre pels rics i la perifèria pels pobres. Però, per exemple, la vicepresidenta de l'Associació de Promotors de Catalunya va suggerir una idea que ja ha sigut suggerida a Nova York, fa anys quan es va aprovar la mesura del 30% també es va posar sobre la taula, que era de construir 2 portes als edificis que estiguin afectats pel 30%. Una porta pels rics i una porta pels pobres. Per aquesta cosa que tothom tingui clar quin lloc ocupa la societat.
Llavors, jo no sé si potser és com una qüestió d'exercici literari, perquè a vegades em venien dèries, però hi ha una cosa de les manifestacions que hi ha hagut en aquest últim any, que s'han produït arreu de l'Estat, que parlaven de la paraula límits. No? Canàries tiene un límite, però posem límits al turisme, s'ha acabat, abaixem els lloguers. I hi ha una part dels límits que jo crec que interpel·la molt, que és d'aquesta emergència residencial, porta 15 anys, i és molt forta, hi ha una altra de està creixent en la seva ferocitat, els preus cada cop són més inassumibles, però jo crec que també hi ha alguna cosa que ha desbordat els límits permesos per la societat, és a dir, que ha començat a afectar a barris, ètnies, races i classes que en principi no haurien d'haver estat afectades per l'especulació, no? Com aquesta cosa de, doncs, ara ja mirem a una altra generació i tinc, jo com a classe mitjana o burgesa tinc por de que això li afecti a la meva filla. I jo crec que això és important perquè, no? per pensar una miqueta en la connexió entre el racisme, el classisme, i en aquest context global no? De racisme, xenofòbia, autoritarisme, que l'especulació és molt similar amb el Joao, la Irene i la PA, vam organitzar una trobada internacional i es veia clar que l'especulació és igual a Barcelona, Canàries, que a Nova York, Puerto Rico, Buenos Aires, i crec que és interessant que hi ha un conte curt de Kafka que parla d'un senyor que està en un carrer i hi ha un voltor que li està menjant els peus. Primer s'ha menjat les sabates, després li ha menjat els mitjons i passa un vianant per allà i li pregunta que com es deixa menjar pel voltor. Diu, hòstia, és que el voltor és molt gran, fa molta por i pensava que menjaria la cara, llavors li dic que es comenci a menjar els peus. I el senyor diu, bueno, si s'espera mitja hora, es pot esperar mitja hora, i l'altre diu, bueno, és que jo tinc una escopeta a casa, diu, bueno, intenti-ho. I llavors quan escolta la conversa el voltor mata el senyor, li fot un picotasso allà al cap i el mata. Jo crec que té a veure amb això, no? de que l'especulació ha menjat durant molt temps a una capa de la societat que la societat entenia que es podia sacrificar perquè no eren persones qualificades per llogar habitatges, no? Són persones que la llei d'estrangeria els impedeix drets i per tant bueno, que se vayan comiendo los pies. Llavors hi ha com una frase inversa que llegia l'altre dia que em semblava bonic, que era del James Baldwin, que quan parlava del racisme als Estats Units deia que el futur del negre als Estats Units és precisament tan brillant obscur com el de la resta de la societat. I llavors si agaféssim el conte del Kafka i veiéssim, no? com aquesta frase del Baldwin és que el nostre futur és el dels nostres peus. Vull dir, si revertim l'especulació i protegim l'especulació per tothom, el dret l'habitatge serà un dret i no un bé de mercat. Però si deixem que es mengi els peus és molt difícil que l'especulació no ens acabi menjant totes les ciutats, tots els territoris i demés. Llavors jo crec que aquesta vinculació entre racisme i classisme és important tenir-la al cap. I fins aquí... Em poso un cronòmetre per que no se me'n vagi això de les mans, si puc encendre'l. Doncs volia donar les gràcies a la Diana i a l'Ica per la invitació. Em fa molta il·lusió a més compartir aquesta taula amb vosaltres tres i alhora també em fa respecte que sigui el Dia Europeu de l'Antropologia perquè la meva reconversió cap a l'antropologia és més aviat recent i jo tot i que això, el tema del que parlem segurament és dels meus temes de conversa preferit i n'he parlat en diferents contextos, parlar-ne des de l'antropologia també em feia com cert respecte en aquest sentit. I pensant una mica què tenia sentit compartir aquí, pensant en la qüestió dels moviments socials en relació amb la crisi habitacional, pensava en dues qüestions diferents, com dues línies de recerca, per dir-ho així, que he anat treballant els últims anys i davant la dificultat de decidir-me volia fer com una mica pinzellada de les dues coses. D'una banda, una mica la història de les mobilitzacions per l'habitatge que ens porten al cicle de mobilitzacions actuals i de l'altra pensar una mica en estratègies organitzatives i de resposta a aquesta crisi. Totes dues coses partint molt del cas de
la PA, que és el que he treballat més, i avui jo crec que tenim un moviment per l'habitatge molt més ampli i divers i amb moltes més propostes del que vam tenir potser des del 2009 fins al 2016, per posar una data que jo crec que és una riquesa, però també em sembla interessant perquè la PA en certa mesura inicia aquest cicle actual de mobilitzacions pel dret a l'habitatge. Llavors, d'una banda, pensar com en la història del moviment, perquè a mi em sembla molt interessant pensar en la transmissió d'aquestes estratègies i repertoris d'acció col·lectiva, sobretot per pensar que res no ve del no-res. I com a persona que potser va començar a treballar sobre aquestes qüestions en el context de mobilitzacions del 15M, potser una mica abans, com el moviment anti-Bolonya, però una mica com intentar lluitar contra cert adamisme, aquesta idea de que tot comença ara i que estem inventant la roda. I llavors, quan m'interessava començar a fer recerca sobre la PA, clar, quan vaig començar a rascar vaig veure que la gent que estava allà venia ja de moltes lluites anteriors. I per pensar això m'interessava també com un abordatge una mica biogràfic, partint també de la història oral, de les històries de vida. I quan he treballat sobre aquesta qüestió he estat pensant en les trajectòries personals, diguéssim, de les persones, en aquest cas, que van estar implicades en els inicis de la PA. I crec que és interessant perquè fer com aquest repàs històric explica moltes de les estratègies i decisions que pren després la PA o que va construint quan construeix les seves estratègies. La PA, la plataforma afectades per la hipoteca, perquè ho he dit així sense desglossar les sigles per si algú no ho té situat. Jo us volia fer com alguns apunts d'aquesta història pensant això, si féssim una història del moviment pel dret a l'habitatge, podríem començar a molts llocs diferents, podríem anar a la transició, podríem anar a la vaga de lloguers organitzada pel Sindicat de la Construcció de la CNT l'any 31, però m'interessava sobretot això, com que treballava a partir de la PA, com anar resseguint les trajectòries de gent que o va estar als inicis de la PA o que hi va militar en algun moment o un altre. I jo es volia llançar apunts sobre 3-4 moments i una mica sobre com marquen després quines seran les estratègies que desenvolupa la PA. Jo, en aquest sentit, remuntant en aquestes trajectòries personals, l'antecedent més antic que trobo és el del moviment Ocupa, el moviment d'ocupació, que podríem dir que arriba a Barcelona, a Catalunya i diria que també a l'Estat, l'any 84, en què es crea un col·lectiu que és el col·lectiu Esquat de Barcelona, que ocupa un edifici de 2 plantes municipal al barri de Gràcia, molt inspirat amb les lluites que hi havia en aquest moviment Esquat a altres països, i sobretot gent jove vinculada, diguéssim, a la música punk, una estètica determinada, un determinat tipus d'espais. I aquestes meves experiències duren molt poquet, però el moviment té molta força, sobretot a la segona meitat dels anys 90. I sense voler entrar en molts detalls, perquè també hi ha gent que ho ha treballat molt més això, jo crec que és interessant per pensar en aquests vincles, més enllà de la pràctica en si d'ocupar espais buits per donar-li altres usos, que el moviment Ocupa no ho pensava tant en termes d'habitatge, sinó més en termes potser de dret a la ciutat, de tenir espais de trobada, d'espais de socialització, de crear una cultura pròpia, no tant servien com a habitatge però no estava aquí al focus, hi havia aquesta crítica al no poder accedir a un habitatge, però el focus estava més en un altre lloc. Sí que parlant amb les persones que van participar d'aquest tipus d'espais, una cosa que posen en valor és sobretot que donen força a una tradició autònoma que en aquell moment potser estava una mica de capa caiguda d'alguna manera, i que està molt vinculat a altres moviments d'aquesta tradició dels anys 90, pensant en la insubmissió antimilitarista, en els moviments i espais de contrainformació, en el feminisme autònom i també l'ecologisme social,
que tenien en comú, diguéssim, aquest marc de l'autonomia i com les 3 A's, que eren assemblea, autoorganització i autogestió. Aquesta organització horitzontal, el fes-ho tu mateixa i també el generar els teus propis recursos i no dependre dels recursos de ningú més, que vingui de fora. I és interessant pensar, si intentem com anar traçant aquestes genealogies, que a la PA, tot i que el discurs està molt poc ideologitzat, per dir-ho d'alguna manera, no hi ha una reivindicació de l'autonomia, potser de moviments llibertaris, sí que incorpora moltes d'aquestes pràctiques en les seves maneres de fer, i això marca molt com la manera de funcionar del que serà la PA. Saltant com en un altre espai o un altre moviment com que marca aquestes trajectòries, aniríem cap a l'altermundisme. El moviment Ocupa a final dels anys 90, el 99 sobretot, comença a patir una repressió més intensa i això porta a una desactivació d'aquest espai que havia estat en aquells anys un espai de trobada de moltes lluites diferents, i el que acaba prenent el relleu com a espai de trobada de gent amb inquietuds, preocupacions diferents, acaba sent l'altermundisme, el moviment global o el moviment per una globalització alternativa o el moviment antiglobalització. I és interessant veure que hi ha persones que passen d'un espai a l'altre i els canvis que podem identificar també, com en aquest moviment. I en relació amb això, amb aquestes qüestions, a mi em sembla especialment interessant pensar en la qüestió d'identitats més obertes i també més diverses. Passem d'un moviment que potser tenia una identitat com molt marcada, venint d'un espai cultural com molt delimitat en certa manera, i acaba sent punt de trobada de gent amb orígens i amb bagatges molt diversos. Gent que venia d'aquests moviments més autònoms, gent que venia del sindicalisme majoritari, gent que venia d'organitzacions catòliques de base, hi ha com tota aquesta barreja. I en aquest sentit em sembla interessant pensar sobretot en com es desenvolupa en aquest marc una altra manera de comunicar-se. Hi ha un cas que em sembla molt interessant, que és el cas de les agències, que és un projecte que neix des d'activistes i artistes a partir d'una convocatòria al MACBA, justament, que vist ara mateix em sembla com conflictiu, crec que ja era problemàtic en aquell moment, però decideixen aprofitar els recursos del museu i organitzen moltes campanyes des del joc, des de la provocació, aquest joc amb el llenguatge, buscar la incidència en els grans mitjans, venint com d'espais de contrainformació, i aquí entra en aquest projecte de les agències, per exemple, tenim Indimèdia, que és un espai de referència com de la contrainformació en aquest moment, un mitjà com creat pels propis col·lectius, però com aquesta incidència en aquests mitjans, prenent molt sovint com el llenguatge de la publicitat, aquesta idea d'arribar com als grans públics, als públics massius. I això ho trobem també després, més tard, a la PA, amb les seves campanyes, a vegades col·laborant amb els mateixos actors, amb col·lectius artístics formats per gent que estava ja en aquests espais. I també és important pensar que després de l'experiència de les protestes de Gènova del juny del 2001, que és una experiència molt traumàtica pel nivell de repressió, doncs el moviment busca aterrar tots aquests processos d'enxarxament a nivell global en l'àmbit més local, i aquí, en el cas de Barcelona concretament, hi ha molt de focus en aquests nous moviments que van aterrar en aquesta lluita global en allò local en la qüestió de l'habitatge. I en aquests vincles, diguéssim, saltem al tercer cas que us volia com assenyalar, que són els vincles amb el moviment veïnal i amb aquestes lluites contra la violència immobiliària i urbanística, que es crea aquesta etiqueta en aquest context, de violència immobiliària i urbanística, sobretot pensant en els processos de transformació urbana de la ciutat. Hi ha alguns processos particulars en què hi ha vincle entre el moviment Ocupa o aquests moviments provinents de l'altermundisme amb moviments veïnals, poden ser el cas del Forat de la Vergonya al casc antic, de l'Aller Robador al Raval o de la lluita contra el Pla dels Ascensors a la Barceloneta. Processos de transformació dels barris que comporten la demolició de molts habitatges que s'arriba a aturar, diguéssim, en el cas de la Barceloneta. I en aquests espais el que veiem és una hibridació entre aquests moviments i un moviment veïnal amb una composició com molt diferent i especialment amb gent més gran i que potser no venia com de les mateixes tradicions ideològiques que la gent que estava en aquests altres moviments. I amb això passen coses molt diverses
En el cas del Forat de la Vergonya, per exemple, s'utilitza, diguéssim, aquest vincle amb els ocupes justament per criminalitzar el moviment i com deslegitimar la protesta veïnal. Aquí hi ha ocupes, no hi ha veïns. I en el cas de la Barceloneta venien d'aquesta experiència i també com intenten abordar això amb més cura i, per exemple, treballant amb diferents identitats. I tenies l'associació de veïnes de l'Hòstia, que eren les senyores grans del barri que muntaven la festa major i que estaven reivindicant, diguéssim, el dret a poder seguir vivint al seu barri. I després tenien la plataforma en defensa de la Barceloneta, que era un altre espai on estaven elles, on estaven la gent de Miles de Viviendes, que era un espai ocupat que hi havia al barri i que, diguéssim, jugaven estratègicament amb aquestes dues identitats per, quan les veïnes no estaven còmodes signant una cosa, fer-ho des de la plataforma, per exemple. I són espais de molts aprenentatges compartits. Per exemple, hi havia gent que m'explicava que la qüestió de recollir signatures, que era una iniciativa de les veïnes, els semblava una cosa completament inútil, i diuen, després ens adonem que això permet estar al carrer, parlar amb la gent, compartir quin és el sentit o què és allò que estem reivindicant i, en certa manera, prendre el pols de si la gent hi està d'acord o no. I això més tard, clar, hi ha gent que ho recorda des de la PA, en el moment més àlgid de la seva mobilització, el 2013, quan feien una iniciativa legislativa popular que va recollir 1,5 milió de signatures a tot l'Estat, que és la construcció de legitimitat pel fet d'estar al carrer, estar compartint les raons, diguéssim, de la lluita i la reivindicació i que permet construir majories en aquest sentit. I us deia, 3 casos i com un extra, que aquest extra seria UB de Vivienda, que és un moviment que és l'antecedent, diguéssim, conegut i reivindicat de la PA. La pròpia gent de la PA diu venim de UB de Vivienda, que és un moviment molt jove, que interpel·la la gent jove que no pot marxar de casa, que té un gran creixement amb aquestes grans manifestacions sota el lema no tindràs casa en la teva puta vida, però també es desinfla molt ràpid. Té una durada de 2 anys que mobilitza molta gent i això acaba caient. I des de la PA, des de la gent que comença, diuen que va ser molt important pensar que en aquell moment només tenien objectius a llarg termini i que, per tant, quan la gent no els veu arribar es desmotiva i, per tant, s'havien de pensar objectius a curt, a mitjà i a llarg termini. I en aquest sentit a la PA el que diuen és que cada cop que s'atura un desnonament, això és una victòria que es dona més d'un cop a la setmana i que genera com una energia i una voluntat de seguir, de dir estem aconseguint coses. Per més que aturar un desnonament només sigui posposar un procés per intentar buscar altres solucions. Però genera com aquest sí se puede, que és aquest lema de la PA que empeny la gent a seguir. Jo, fet com aquest repàs més històric, i ja m'he allargat una mica, volia apuntar com la qüestió de les estratègies pròpies de la PA, que, com us deia, clar, avui tenim un moviment molt més ampli, més divers, però és interessant perquè la majoria de moviments per l'habitatge que tenim avui han replicat molts dels elements del model organitzatiu de la PA, i particularment la qüestió de l'assessorament col·lectiu, que segurament és com de les grans trets característics de l'organització de la PA. És una mica com el nucli del seu ADN. No sé si el Miquel estarà d'acord, després ho comentem. I és això, la PA es planteja, venint de tot aquest bagatge, com una organització de persones afectades i no una organització de militants, que crec que és un debat que podem trobar també en els moviments avui en dia, com del tipus d'organització, i per tant per molta gent és la primera experiència de politització. I mobilitza perfils que no participen o no participarien en altres tipus d'espais polítics. I això acaba comportant altres formes d'activisme també. Sempre explico un militant de la PAC del Bages que ell diu que ell venia d'una tradició de militar en espais on tothom era molt seriós, vestia de negre i estava aquesta cosa, aquest esperit de Black Bloc, i hi havia companys seus, col·legues, que estaven a la PA i li van dir estem ocupant un banc a no sé on, i ell va dir estan ocupant un banc, això és com una gran acció directa anticapitalista, vaig cap allà. I clar, quan arriba allà el que es troba és
gent cantant i ballant, amb una altaveu, una senyora el treu a ballar, estan cuinant, com una altra lògica i una altra dinàmica dins de la mobilització, que ve pel propi perfil de la gent que hi participa, però que en gran mesura és el que està com alimentant que funcioni també aquesta lluita, com aquesta dinàmica de l'alegria en el propi moviment. Però més enllà d'això, com incorporar aquests perfils també és un repte per les pròpies persones que impulsen la plataforma, que estan afectades no de la mateixa manera que la gent que està en risc de perdre casa seva. I això també discursivament a la PA i en diferents PAs hi ha hagut debat sobre aquest concepte d'afectades, una mica també en la línia que deia la Irene, que al final, afectades per la qüestió de l'habitatge, ho estem la majoria de la població. Però hi ha com el repte de pensar com treballar amb aquest col·lectiu que potser no havien treballat perquè venien d'espais més activistes, de gent jove que per un compromís polític es mobilitzava. I aquí el que detecten és que la presència d'un advocat distorsionava l'assemblea, i això del Miguel potser també en pot parlar perquè com a advocat que està a la PA, i també que no hi havia una capacitat per atendre els casos d'un en un, per la quantitat de gent que arribava amb problemes d'habitatge. Llavors, aquest espai de l'assessorament col·lectiu acaba responent al repte de generar un espai en què tothom pugui oferir respostes i la majoria dels casos des de la pròpia experiència. I això requereix com una cura especial per descentralitzar aquesta assemblea i posar l'atenció en qui parla més, posar l'atenció en com es distribueix l'espai. A vegades hi ha companyes de la PA de Barcelona que diuen no ens podem posar totes les que tenim més experiència al mateix lloc de la sala, perquè això genera una dinàmica. I també amb el propi llenguatge, perquè, per exemple, hi ha gent de diferents PAs que diu cuando alguien empieza a hablar en abogado, sí o no jurista, això genera una dinàmica i que la gent s'hi dirigeix d'una altra manera o espera una atenció com personalitzada. I aquest espai, clar, permet posar en valor coneixements que només tenen les persones que han passat per aquesta situació. Això m'ho deia, per exemple, una persona de Pa Vallecas, d'algú que et deia és que en este número Servicios Sociales ja no atiende, llama a este otro. O ho veia fa uns dies a una assemblea de la PAC del Bages que deien és que ara serveis socials de la seu central, si anem ens diran que hem d'anar no sé on. Vull dir que si no estàs passant tu per aquesta situació hi ha informacions com que no t'arriben. I en aquesta dinàmica de l'assessorament col·lectiu és com molt important la qüestió que cadascú s'ha de fer càrrec del seu propi cas. Hi ha aquesta dinàmica que comentàvem fa uns dies amb la Diana que es posen deures a la gent. I això en realitat anima la gent a seguir o genera vincle, perquè tu vas a una assemblea i et donen coses a fer durant la setmana perquè puguis tornar la setmana vinent i explicar allò que has fet. Hi ha gent que diu, a vegades sabem que això no servirà de res, però són passos que s'han de fer. I en relació amb això, la necessitat de generar eines que puguin servir a tothom. I això jo crec que es nota també com aquestes militàncies prèvies que estan vinculades a les lluites per la cultura lliure, per l'internet lliure, i per tant tot el que es fa a la PA es fa en codi obert i es disponibilitza online perquè ho pugui fer servir la persona, de dir baixa't tu aquest document i ves tu a presentar-lo, però també pot servir per gent d'altres col·lectius. I això alhora facilita la creació d'aquesta organització que és distribuïda i escalable, perquè tothom pot crear una plataforma afectades per la hipoteca o un altre col·lectiu d'habitatge que no es digui així, partint de tots aquests recursos sense necessitat d'una centralització de tot això. Anava a apuntar com un parell de coses més, però jo crec que no m'allargo i seguim amb el debat. Així que gràcies. Doncs moltes gràcies als tres per les presentacions. Estic segura que hi ha moltes preguntes. Les deixem pel torn de preguntes i si em permeteu ara, com que estem en el dia de l'antropologia, doncs m'agradaria fer als tres ponents algunes preguntes. I la primera seria justament en aquesta lògica del per què l'antropologia importa, preguntar-les la seva opinió, i aquí no és casualitat que hi hagi perfils diferents, des de l'antropologia, alguna persona que se sent molt clau dins de l'antropologia, algú que és una identitat més fluida, antropòleg i algú més,
Hi ha algú que treballa en antropòlogues, encara que no sigui antropòlogues. Llavors, us volia preguntar justament en aquest tema que tractem de l'habitatge, és què penseu vosaltres que l'antropologia pot aportar a aquest tema? I l'Arene ja en la seva intervenció ja ens ha donat algunes pistes, però si podem parlar explícitament sobre això. No sé si, Irene, tu vols començar? Que comença l'antropòloga. Sí, doncs és veritat que he avançat alguns d'aquests elements que crec que donen sentit a un estudi antropològic de la qüestió de l'habitatge, però si em permeteu doncs els recullo i també completo amb alguna cosa més. El primer element que podem reivindicar i que crec que és molt clar és el mètode etnogràfic. Aquest mètode que ens permet copsar l'experiència quotidiana de la gent i que ens permet recollir les subjectivitats, ens permet veure les vivències, les experiències de la gent més enllà de números, de xifres agregades, etc. I que, per tant, ens permet recollir una enorme complexitat dels fenòmens, que a més ens hem de mirar des de diferents perspectives. Aquí, per exemple, m'agradaria trencar una llança perquè fem més estudis etnogràfics sobre temes d'habitatge, no només fixant-nos en les habitants, en les persones afectades per una problemàtica que amenaça les seves condicions d'habitació, etc., sinó tots els altres actors que estan implicats en tot això. I això és una cosa que en aquest projecte que has esmentat, Diana, on participem tots tres, el TVIPROP, estem intentant fer, no parlar només amb els habitants, sinó també identificar els altres actors implicats. I ho hem fet també jo mateixa en moments anteriors, estudiant, per exemple, les execucions hipotecàries, doncs parlar, per exemple, amb els empleats de banca, que van ser els grans facilitadors de l'accés al crèdit durant l'època de la bombolla hipotecària. Sota quines premisses ho feien, quines eren les seves pràctiques, quina consciència tenien d'estar sobreendeutant o promocionant el sobreendeutament de les persones hipotecades, etc. I qui diu aquests mediadors bancaris, hauríem de parlar també amb els agents de la propietat immobiliària, que són uns actors clau aquí, i amb els lobbies en general que pressionen perquè es legisli en una direcció o en una altra, tot el que és el sector immobiliari. Aquí tenim treballs també molt interessants fets des de l'antropologia i des d'altres disciplines afins. Tenim treballs fets, per exemple, sobre els representants dels fons d'inversió en el mercat amb el mercat immobiliari barceloní. Estic pensant en el treball del Jordi González Guzmán, per exemple. Aquesta mena de coses ens interessen molt. Per tant, l'etnografia que ens permet recollir les diferents perspectives de la problemàtica i mirar la problemàtica des dels diferents angles. Evidentment, els moviments socials també són un actor molt rellevant i aquí hi ha també molta feina feta i molta per fer, però vaja, anar més enllà, diguéssim, de la visió exclusivament des de els qui són víctimes de la crisi, més clarament. Evidentment, aquesta visió és necessària, però cal complementar-la per entendre més la complexitat del fenomen des d'aquestes altres visions. L'altre element que crec que també aportem o podem aportar des de l'antropologia és la comparació. El fet de poder mirar-nos contextos diferents i identificar les similituds, però també els contrastos, i, per tant, anar en la direcció de desnaturalitzar coses que ens semblen donades i evidents, i que quan és això que fa l'antropologia, mirar-se contextos diferents i veure com allò que en un indret sembla natural, doncs en un altre indret és impensable directament, o és quelcom molt residual o molt minoritari. I això ens permet avançar també en el coneixement dels fenòmens. Un altre element que també, o un altre moviment que hem de fer i que també he assenyalat abans, seria la historització dels processos que estem mirant, la necessitat irrenunciable de mirar-nos els processos en perspectiva històrica i veure, intentar identificar els factors que ens han portat fins aquí i intentar identificar també com es construeix el futur, d'alguna manera.
Estic simplement, si us n'adoneu, repassant els trets bàsics de la mirada antropològica, no? Perquè l'altre que volia també assenyalar és l'holisme, no? És aquesta mirada que té en compte el context. No podem mirar-nos l'habitatge només com un fenomen aïllat i molt ben delimitat. És el que també us intentava dir amb la meva intervenció anterior, no? Quan ens mirem l'habitatge, hem de mirar-nos també tot el que té a veure amb les condicions del desenvolupament de la ciutat, no? O de l'urbanisme, per exemple. Quan ens mirem quin pes o quina càrrega suposa per les economies domèstiques l'habitatge, és irrenunciable també mirar-nos quins ingressos tenen les economies domèstiques i, per tant, el treball remunerat i el treball no remunerat, no? Etcètera, etcètera. Bueno, tots aquests elements, no? Totes aquestes fletxes cap a fora, no? Que apareixen immediatament quan intentem mirar-nos un fenomen amb una perspectiva holística. No? I en darrera instància, l'última proposta que volia fer seria la d'intentar entendre l'habitatge com, i aquí parafrasejaré una mica Marcel Mauss, no? L'habitatge com un fenomen social total, en el sentit que és un fenomen que, molt més enllà de la seva especificitat, no? Remet a tot de dinàmiques que van molt més enllà i que ens parlen de com és la societat en el seu conjunt. No? I aquí també podem recórrer a l'Ignasi Terrades i al seu llibre Elisa Kendall, no? I parlar de com, quan ens mirem, i això també va una mica en la línia del que deia el Miguel fa una estona, no? Quan ens mirem en quines condicions habiten els més desposseïts dintre d'una societat, no? Aquells que en els llibres de la història només seran una nota a peu de pàgina, no? Doncs entenem molt més clarament, no? Quines són les dinàmiques generals i sistèmiques d'aquella societat. No? Perquè aquests processos, per exemple, de racisme immobiliari, de despossessió més en general, es desenmascaren quan ens mirem els més desposseïts, però estan afectant de manera més transversal tota la societat. I ho deixo aquí de moment. Ho he explicat molt bé. No sé si voleu fer allí... No, sí, comprar tot el que diu la Irene, és la meva directora de tesi, jo estic per comprar tot el que em digui. No, clar, jo pensant com en aquesta qüestió, o sigui, una cosa que jo intento dir i que crec que li vaig dir a la Diana també quan em va fer la proposta és, clar, jo sobre el que he treballat no és sobre l'habitatge, sinó sobre els moviments pel dret a l'habitatge. De rebot aprens coses sobre l'habitatge. I jo és com pensant una mica en aquest sentit, o sigui, jo crec que el que em porta cap a l'antropologia és el mateix que ja em va portar com cap al periodisme en el seu moment, perquè tampoc vaig estudiar periodisme, o sigui, soc allò farsante en tots lados, però que és justament com aquesta possibilitat de poder explicar què és el que està fent la gent que està intentant fer del món un lloc millor. No? I pensant una mica en això, he com recuperat l'Anna Tsing en aquest llibre que es diu Fricción, que només està traduït al castellà, té un textet molt bonic que es diu Un pelo en la harina, on ella com explica una anècdota d'un, ara no me'n recordo exactament del context, ella treballa sobre l'explotació de la fusta a Indonèsia i llavors hi ha com una persona d'una comunitat que el que li demana és que intervingui, no sé si és perquè ella se'n va a la capital, no recordo exactament el context. I clar, ella com a antropòloga, amb tot això, com a acadèmica, com amb tot el seu privilegi, el que li demana és que intervingui i que vagi a parlar amb el govern. I ella diu, clar, és que jo no puc anar a parlar amb el govern. I ella, en el text, el que diu és, clar, jo hi ha un moment que dic és que l'únic que sé fer és escriure. I llavors li diu, doncs escriu com un pèl a la farina, que és com una metàfora perquè hi ha com uns pastissets de farina d'arròs que regalen com a la gent, sí, que és com una mostra com de quan ve una autoritat, se'ls regala aquests pastissets. Doncs has de ser un pèl a la farina com per tocar els nassos en aquesta gent. I llavors ella fa com una reflexió sobre com escriu, o sigui que la feina és escriure per impedir que segueixi el business as usual, que diu ella. I diu que fa com aquest esforç d'explicar moviments utòpics, fins i tot quan no són victoriosos,
com per donar exemple de que es poden fer coses, de que es pot lluitar, de que es pot qüestionar com l'ordre de les coses. I jo és com aquest coneixement, com fent servir, diguéssim, totes les... tots els elements, diguéssim, que ens aporta l'antropologia, que recollia la Irene, jo crec que són especialment rics en aquest sentit. I amb aquesta preocupació que us deia abans, per la transmissió de les estratègies, dels repertoris d'acció col·lectiva, de les maneres de lluitar de diferents moviments, jo crec que també és com crec que podem fer una feina important en aquest sentit. Hi ha una cita del David Graeber, que la faig servir fins a la societat, però que crec que té molt sentit, que ell en aquest llibret que es diu Fragmentos para una antropología anarquista, ell diu el paper de l'intel·lectual radical ha de ser observar a aquellos que están creando alternativas viables, intentar anticipar cuáles pueden ser las implicaciones de lo que ya se está haciendo y devolver esas ideas no como prescripciones, sino como contribuciones, posibilidades, como regalos. És a dir, com establir aquest vincle amb els propis moviments de manera que no per dir què han de fer, no per mirar-te des de lluny què estan fent, sinó de anem a analitzar què és el que esteu fent i jo puc intentar, com l'Anna Ching deia, l'únic que sé és escriure, doncs com que jo que sé fer és això, com puc empaquetar-ho i que potser us servirà a vosaltres, que això amb la PA hi ha hagut moments bonics d'aquest reconeixement, de dir que ho hagis posat per escrit ens serveix o per anar a fer una presentació i posar això sobre la taula en un altre context, o per saber què està fent la PA de 3 comarques més enllà, perquè com que no tenim espais per parlar entre nosaltres, aprenem una pràctica que tenen companyes nostres que nosaltres no la sabíem, que pot servir pel propi col·lectiu, però també pot servir per compartir i com per fer volar aquestes idees. I per mi pensant en aquesta qüestió no tant de l'habitatge en si, sinó dels moviments per l'habitatge, però jo crec que si acompanyem els moviments per l'habitatge estem millorant o intentant millorar la qüestió de l'habitatge, jo penso que el que podem aportar va molt en aquesta línia. A banda de que la mirada, sense negar que la mirada que diu la Irene de no mirar només els moviments, a mi em sembla molt útil i quan la llegeixo em sembla molt inspirador per pensar en aquesta qüestió de l'habitatge. I diguéssim que jo estic com en aquest calaixet dins de l'univers de l'habitatge, per dir-ho així. Sí, jo com el menys antropòleg de tota la sala. Hi ha hagut una cosa que ha dit la Irene que m'ha semblat molt interessant, que era com que molts cops sembla que l'antropologia hagi d'estudiar les persones més afectades per un determinat fenomen, però crec que és molt interessant com aquesta antropologia de l'opressor, que està a l'altra banda. I jo l'altre dia, per exemple, llegia la carta que enviava l'antic propietari de la casa Ursola, l'Albert Uller, que era una carta on es posava una mica a plorar per tota la situació que li havien aturat el desnonament del Josep, del professor, i la carta acabava dient: en una societat on els valors fonamentals es dilueixen, cal preguntar-nos quins són els veritables voltors. I jo dic, aquí s'ha de fer vull dir, algú des de l'antropologia, des del TV Prop, s'ha d'anar a parlar amb aquest senyor per veure què té al darrere, quina és la seva subjectivitat, quina és la seva perspectiva. Jo crec que amb agències immobiliàries i tot el que comentava la Irene crec que és una perspectiva molt interessant i que des de l'antropologia ajuda molt a entendre una època molt caòtica, molt desendreçada, amb la crisi de l'habitatge. No paren d'haver-hi noves lleis que impacten a les persones de diferents formes en funció de la subjectivitat, de les coses que les atravessen, i per tant jo crec que és molt important poder endreçar, donar sentit i posar nom a fenòmens que hi ha molts cops que ni les advocades ni des de moltes altres disciplines sabem com anomenar ni detectar perquè no tenim aquesta mirada d'antropòlogues. Crec que no és sorprenent que la resposta sigui que importa molt l'antropologia. Continuant en aquesta qüestió, jo us volia preguntar com penseu que són de rellevants les aportacions que fa l'antropologia justament, el tema que estem tractant de l'habitatge, no només a nivell acadèmic, que jo crec que això té uns criteris diferents, sinó sobretot a nivell social i a nivell polític. I la pregunta de veritat és com fem per ser més rellevants social i políticament? Irene, si vols començar, seguint a l'ordre?
Vale. Doncs hi ha una primera qüestió, no? que crec que és ineludible, però de tan òbvia crec que convé no oblidar-la, que és la qüestió de la devolució de la recerca. No? El fet de que, una mica en el sentit de la cita del Graeber, no? que deia el Joao, fem recerca per alguna cosa, no només per anar fent currículum o per aconseguir una plaça a la universitat o coses per l'estil, sinó també per retornar alguna cosa a les persones amb qui hem col·laborat o que han col·laborat amb nosaltres en el curs de la recerca. Això no vol dir que haguem de ser absolutament complaents amb les nostres informants o amb les participants a la recerca, no? I, de fet, ens trobarem, si seguim la proposta que feia fa una estona de parlar no només amb les víctimes, sinó també amb altres actors, doncs ens trobarem que de vegades potser no agradarà tant, no? Els resultats o les conclusions a les quals arribem, però igualment crec que tenim aquest deure de retornar alguna cosa. No? I fugir, per suposat, d'un tema que ens preocupa i que és molt candent ara mateix, que és la qüestió de l'extractivisme de la recerca, no? L'extractivisme de dades, no? Presentar-se en un lloc, en els moviments socials passa molt, no? Pretendre doncs, que la gent ens concedeixi entrevistes i treure molta informació i després desaparèixer i no aportar res. No? Bueno, això, sens dubte, és la primera cosa a evitar i hem de pensar maneres de fer aquesta devolució i aquesta divulgació de les nostres conclusions. No? D'altra banda, i aquí ja em baso una mica en l'experiència pròpia i també d'altres persones presents segur, és què fem amb els mitjans de comunicació, per exemple. No? Quan ens comencen a convidar a llocs, no? A la ràdio, a la tele, als diaris, etc., no? per donar entrevistes, per participar a taules rodones, etc. No? Doncs crec que, en certa manera, tenim un cert deure també d'acceptar, perquè quan no hi som, que és la majoria de casos, no hi ha cap antropòleg a les tertúlies, no? Doncs hi ha un buit i falta la veu dels antropòlegs i les antropòlogues. No? I llavors, en certa mesura, i en la mesura de les nostres forces, perquè tampoc podem estar a tot arreu tota l'estona, doncs donar testimoni de l'existència de formes de conèixer la realitat social que són diferents d'una enquesta qualitativa, que són diferents, per suposat, d'una elucubració sense cap base empírica, etc., doncs crec que té molta potència i és una tasca que, en la mesura del possible, repeteixo, hem d'intentar entomar. I una tercera pota, potser, d'això que estic dient, té a veure amb la docència. Clar, jo parlo des de la posició d'una professora universitària que imparteix docència a diferents nivells educatius, no? Un d'ells és el grau, després el màster, després el doctorat, en general, no? Jo crec que aquí també fem una tasca que té alguna cosa a veure amb la divulgació, perquè moltes vegades, i ara parlo, per exemple, del nivell de grau, no? L'estudiantat de grau no necessàriament volen ser investigadors en el futur. No? I també quan impartim docència a graus que no són el grau d'antropologia, per exemple. No? De fet, el nostre departament fa classe de la UB, fa classes d'antropologia a moltes altres carreres, a molts altres graus. No? Doncs aquí hem de pensar la nostra tasca docent no només en el sentit de formar investigadors i investigadores, no? Sinó també de formar professionals, més en general, de l'antropologia o d'altres disciplines veïnes, no? Que es beneficiaran molt d'aquesta mirada antropològica. No? I en aquest sentit crec que també tenim com una responsabilitat. No? Donar a conèixer, a més, l'antropologia a nivells educatius anteriors, no? Com pot ser el batxillerat, la secundària, etc. Això és una gran assignatura pendent que tenim, però que estem també començant a entomar, per exemple, en el cas del nostre departament, no? I crec que també va en el sentit d'anar com posant la llavor perquè en algun moment l'antropologia formi part de la formació inicial de les persones en aquest país. No? I això és una cosa que també podríem anar treballant més. No? Ho deixo aquí. Irene, jo a vegades faig la broma en classe de que hem d'arribar a que quan hi hagi una tertúlia, en vez de llamar a segons que nombres, ens truquin a nosaltres, no? Antropòlogues, per poder parlar allí, com passa en altres països, com a Noruega.
No, jo, o sigui, per començar, agafant el fil de la Irene de la part periodística, diguéssim, sí, jo crec que això és molt important realment, no? I clar, o sigui, com que hi he treballat uns quants anys, tinc col·legues que són periodistes que estan en diferents mitjans i les relacions en aquest àmbit hi ha molt d'escriure a algú dient coneixes algú que sàpiga d'això? Saps d'algú que pugui venir a parlar d'això? I jo crec que la presència de l'antropologia en aquests espais és important i jo crec que hi ha molta reticència també des de l'antropologia perquè els mitjans requereixen una simplificació del discurs, no? I molt sovint la gent que s'hi dedica doncs, no està disposada perquè clar, o sigui, vols qüestionar, problematitzar qüestions que són molt complexes i ho has de fer potser en una notícia que dura 1 minut i mig, no? O en una tertúlia que durarà 10 minuts amb perfils totalment estrambòtics, no? Però jo crec que estar present en aquest tipus d'espais és molt útil en aquest sentit, com d'anar fent una mica de mella en aquests discursos tan instal·lats. O sigui, jo penso, per exemple, llegint el llibre anterior de la Irene, una cosa que és evident, però quan la llegeixes dius què és això, qüestionant com que el contracte que tenim com un acord lliure entre dues parts sigui realment un acord que es pren amb llibertat. Sabem, si treballem, lloguem pisos, sabem que no és un acord que es pren amb llibertat. Però de cop tenir una mirada com que més reflexiva sobre això, penses, clar, posar això sobre la taula en un espai de divulgació generalista permet anar qüestionant segons quins discursos. I pels propis moviments la qüestió del discurs o del llenguatge és molt important. I, per exemple, últimament em fixo molt com en el llenguatge que fa servir el sindicat de llogateres, que hi ha paraules que estan molt triades. Clar, ara ja no es parla de propietaris, ara es parla del rendista i de qui és propietari de casa seva i es fa una diferenciació en aquest sentit. I en el sindicat hi ha molta gent que ve, no necessàriament de l'antropologia, hi ha bastanta gent, o la Irene també hi ha estat, que ve de l'antropologia, però també d'altres ciències socials. I com jo crec que aquesta anàlisi és també la que permet com anar construint altres discursos. I d'altra banda, sense repetir-me massa amb el que deia la Irene, jo crec que pensar en allò que és rellevant pels propis moviments, quan pensem què volem investigar. No és a mi em fa il·lusió investigar sobre això, evidentment que a mi em fa il·lusió investigar, vull dir que tiro per allò que em mou i que em motiva, però a vegades pensar què és rellevant per a aquella gent que està ja treballant sobre aquesta qüestió, està patint aquesta qüestió i no necessàriament caient en la complaença, com deia la Irene, que no és fer allò que volen els moviments, però a vegades que la demanda dels propis moviments és volem entendre com funciona el poder. I, per exemple, ara des de la PACA vam fer aquestes jornades al novembre i hi ha aquest interès en necessitem recerca per saber com funcionen els fons voltor, perquè tenim un enemic sobre el que no sabem com lluitar. Llavors, com teixir aquests vincles jo crec que pot ser molt útil també en aquest sentit. No necessàriament en el sentit de dir que ho fan tot molt bé i no criticar res, perquè això tampoc és útil necessàriament, però sí buscar quines respostes són les que podem aportar des de la recerca. Jo crec que això és com molt important. Jo no afegiria gaire, però l'únic que sí que volia apuntar era aquesta qüestió que es parlaven de la interdisciplinaritat, d'intentar que vagi a altres, més enllà de la universitat, que estigui en altres, intentar plantar aquesta llavor. I com a advocat, crec que, per exemple, que hi ha moltes altres disciplines que els hi costa mirar-se des de fora. I crec que és molt difícil ser un professional de qualsevol disciplina sense aquesta mirada des de fora. I, per exemple, un advocat, una advocada, un jutge o una fiscal poden sortir perfectament de la carrera, exercir la seva professió sense haver-se qüestionat què és el dret. I com és un constructe del poder, un constructe cultural, aquesta cosa de donem per garantit el dret a la propietat, donem per garantit els contractes, els desnonaments, una sèrie de qüestions que si no tens aquesta mirada una mica antropològica és com complicat sortir-te d'aquest marc i crec que hi ha moltes ciències socials i altres professions que necessiten mirar-se des de fora per
poder canviar algunes qüestions. I des de l'Observatori IDES, que a la Junta estan la Irene i el Joao, ens ve molt bé sempre aquesta mirada de poder mirar-nos des de fora, sense ser moltes de nosaltres antropòlogues, de tenir com una mena de mètode etnogràfic casolà d'estar als moviments socials, d'escoltar, de veure aquestes subjectivitats, i crec que això enriqueix molt qualsevol professió. Moltes gràcies. Per terminar, la meva última pregunta és justament com tots vosaltres en les vostres trajectòries i les vostres recerques interaccioneu amb agents del món social, en els moviments socials, en els legisladors, en els dissenyadors de polítiques, entitats del tercer sector i cooperatives. I llavors la pregunta seria una mica com podem justament dialogar amb aquests agents justament per fer socialment més rellevant el que fem. Irene, si... Sí, aquesta pregunta donaria per una sessió de 2 hores segurament per si mateixa. Llavors, simplement com per tornar i per lligar-ho amb el tema de l'habitatge en concret o de la crisi de l'habitatge, posaré com a exemples de amb quines disciplines podem establir un diàleg per entendre aquesta crisi de l'habitatge. I, per exemple, molt clarament la qüestió del dret, en el projecte aquest de BIPROP que estem coordinant amb el Marco Aparicio, per cert, que no l'hem esmentat, de la Universitat de Girona, doncs aquí el que tenim és un equip d'investigadors i investigadores, antropòlogues i juristes, un equip mixte, i el que estem intentant és donar-nos com una mena de suport mutu en el sentit de fer-nos demandes mútuament. I està sent una experiència bastant interessant perquè treballem de maneres diferents, perquè treballem a ritmes diferents també, etc. Però estem fent etnografia i de sobte ens ho paguem amb una normativa o amb un marc legal que necessitem entendre, i llavors podem fer la demanda als juristes de l'equip perquè ens expliquin quina és la normativa que està incidint en aquest fenomen o que està emmarcant aquest fenomen, etc. I a la inversa també, perquè el dret viscut és quelcom que també podem indagar o que també podem intentar explorar des de l'etnografia i des de l'antropologia jurídica en concret, que tenim companyes que s'adscriuen, diguéssim, en aquesta subdisciplina. Evidentment, també la crisi de l'habitatge requereix d'un diàleg amb l'economia, amb la ciència econòmica, vaja. I aquí el que tenim és una relació de poder molt forta entre disciplines o una desigualtat, una asimetria, perquè sabem que quan es vol explicar, per exemple, en els mitjans de comunicació, quan es vol explicar qualsevol fenomen, i el fenomen, per exemple, de la crisi de l'habitatge, doncs es crida primer a un economista, per exemple. Llavors, el que hem d'anar fent és contribuint una mica identificant com dintre de la ciència econòmica també hi ha dissidències i també hi ha postures crítiques, i tenim l'economia feminista, l'economia crítica en general, etc., que ens permeten també anar sustentant i anar com contrastant, si volem, les nostres conclusions com a antropòlogues. I aquí també hi ha un diàleg molt ric del qual he pogut nodrir-me en diversos moments. Un altre àmbit, quan parlem d'habitatge, és l'àmbit de l'arquitectura i de l'urbanisme. I aquí, per exemple, quan ens mirem la qüestió de l'habitatge des d'una perspectiva de gènere, molt clarament l'urbanisme feminista apareix per explicar-nos i per donar-nos com les bases per veure què és el que hem d'explorar, per veure com l'habitatge s'entén en el seu context, una mica el que explicava al principi, i per tant les condicions que ofereix l'entorn urbà són molt importants per entendre o perquè un habitatge realment compleixi les seves funcions. Contacte o fertilitzacions mútues, anem a dir, amb els moviments socials. Aquí qui en pot parlar molt més és el Joao i el Miguel també, que està molt implicat també en moviments, però totes aquí a la taula hem tingut aquestes experiències de diàleg i de mútua influència, tant en el cas de la PA, com en el cas del sindicat de llogateres, com en el cas de diferents assemblees de barri. Tu, Diana, també
treballes en aquest àmbit, no? Darrerament. Però, a més, aquí podem afegir, i aquí sí que és el Joao qui hauria de parlar-ne, altres moviments que no són necessàriament de l'àmbit de l'habitatge només, però que en moments determinats poden establir aliances amb el moviment per dret a l'habitatge per aconseguir o per visibilitzar alguna problemàtica en concret. I ara, al nostre voltant, per exemple, estan florint les assemblees de docents contra els desnonaments, per exemple, no? O el propi moviment antiracista en alguns moments estableix alguna col·laboració amb el moviment per l'habitatge, etc. A nivell més d'altres actors socials amb qui podem també interactuar i podem també nodrir-nos mútuament, doncs tots els processos legislatius o de disseny de polítiques, en el moment en què tenim, i això, per exemple, a través de l'Observatori d'ESCA ho fem sovint, de poder estar a la taula, diguéssim, on s'escolten experts sobre determinades qüestions d'habitatge i ciutat, per exemple, abans de redactar una llei o quan hi ha una proposició de llei o quan s'està tramitant i coses per l'estil, el propi procés del 30% que esmentava el Miguel abans, d'aquest 30% d'habitatge protegit en les rehabilitacions i noves construccions a la ciutat. Aquí també hem pogut, d'alguna manera, aprendre molt, i hi ha diverses investigadores que han treballat també sobre això. El moviment cooperatiu també seria un àmbit amb el que podem establir col·laboracions i aliances. I vaja, en fi, és novament fer una mica el mapa de tot l'ecosistema dels actors que estan incidint sobre la problemàtica i anar establint aquest diàleg que ens enriqueix i que ens permet també fer aquesta aportació, eventualment, per la qual advocàvem abans. Gràcies. No, sí, jo crec que si pensem aquest diàleg amb els moviments socials, sí, potser per no allargar-me molt, jo crec que té a veure amb coses que ja he comentat, no? Però una cosa que, pensant en aquesta qüestió, em remet a una cosa que potser no he dit abans, de la riquesa de l'antropologia en aquest sentit, com de la naturalesa emergent de la recerca, i que en la pròpia recerca, clar, si estàs escoltant realment, vas trobant qüestions que són més rellevants per la gent amb qui estàs treballant. Jo crec que això té, sí que estar obert a escoltar això permet també generar com aquests ponts o aquestes aliances. I per mi, per exemple, la Irene apuntava el que ha explicat el Miguel, el vincle entre dret a l'habitatge i racisme, o exclusió del dret a l'habitatge i racisme, em sembla com una qüestió superrellevant que alguns moviments han intentat posar sobre la taula, no sempre amb molt d'èxit. A Catalunya hi havia hagut algunes campanyes amb una mica d'impacte en mitjans. El Sindicato de Inquilinas de Madrid ha fet una campanya molt més articulada i realment està aconseguint posar això sobre la taula, i tenir capacitat de respondre a aquestes qüestions jo crec que és important també. La Irene també esmentava aquestes assemblees de docents contra els desnonaments o pel dret a l'habitatge. Quan es va fer la presentació o l'assemblea, diguéssim, de presentació d'aquest col·lectiu a Barcelona, van crear dues comissions i una de les comissions era de recerca. I jo parlava amb una mestra que deia, clar, és que necessitem poder explicar quins són els impactes que té sobre la infància viure aquests processos. I jo, esclar, des d'aquí hi ha una demanda claríssima. Necessitem això. Jo crec que des de l'antropologia tenim capacitat i hauria de ser com la nostra feina com respondre això. Jo crec que això és el que permet també com establir aquest diàleg, estar escoltant i tenir capacitat de resposta en aquest sentit. Només per afegir i repetir una miqueta com aquesta idea de la importància de saber què necessiten els moviments, no anar com amb una etnografia ja preestablerta, amb un tema ja a tractar, perquè molts cops és en aquesta sinergia del que tu necessites i del que pots aportar on pot sortir com un vincle més interessant i un treball més interessant. I jo crec que no només és quin és el tema, sinó estratègicament
quina és la devolució i quin és el format i quina pot ser la contribució, per exemple, a nivell comunicatiu d'aquella recerca, perquè en un moment em pot acompanyar un litigi estratègic o una iniciativa legislativa popular, i jo crec que aquesta sinergia és molt interessant, per exemple, en processos de construcció popular del dret, és a dir, que són els moviments socials els que estan construint el dret, i aquí aquests treballs etnogràfics, aquesta sinergia, jo crec que és molt interessant per acabar de collar-ho tot. Doncs moltes gràcies. Tenim un parell de minutets per si teniu alguna pregunta, algun comentari que fer. Hola, jo sóc estudiant d'antropologia de tercer i em preguntava com aquesta idea que heu repetit d'estudiar els fons voltors, estudiar els rentistes, no volen ser estudiats. I jo entenc per què no volen ser estudiats, en el sentit de com, doncs, se'ls ficarà com davant i se'ls dirà com que són un problema perquè són un problema, vull dir. Com plantegem des de l'antropologia aquests estudis perquè puguem entrar en aquests espais? Perquè no podem mentir, perquè si no, no estem sent ètics, antropològicament parlant, però anant de cara i dient el que volem fer, no se'ns deixarà entrar en aquests espais. I a mi m'encantaria poder fer antropologia de l'elit, em sembla superinteressant i supernecessari, però em costa molt pensar com entrar en aquests espais i que pugui fer una investigació coherent. I això era la meva pregunta. Voleu que respongui? O miri de respondre, vaja. No veig la persona que pregunta, però la conec, crec, per la veu. L'estudi de les elits té una llarga trajectòria en antropologia. Evidentment, en volum no té res a veure amb l'estudi dels subalterns. Precisament per aquesta dificultat d'accés, o també perquè durant molt de temps s'ha considerat que no era necessàriament massa rellevant, perquè potser els antropòlegs ja pertanyien, en alguns casos, a les pròpies elits, i per tant, aquesta construcció de l'alteritat, etc., era cap als desposseïts o cap als subalterns. Accedir en aquests espais, a aquest studying up, que se'n diu, és complicat i moltes vegades saber molt malament amb els temps dels projectes de recerca, etc., perquè depèn de tota una sèrie de serendipitis que no sempre es donen. Però val la pena veure una mica quina metodologia han seguit les persones que sí que han fet antropologia cap amunt, i moltes vegades el que veiem és que han picat molta pedra i han esperat el moment propici per entrar-hi i han fet servir de manera no necessàriament poc ètica, però han fet servir una certa aparença de candidesa que els hi ha obert portes, per exemple. Estic pensant, per exemple, en el treball de l'Antònia Pedroso Lima entre les elits bancàries a Portugal, que ella sempre explica que ella anava a molts esdeveniments de les grans famílies de la banca i de les finances portugueses, més o menys voltava per allà i tal, però mai ningú volia parlar amb ella. I un bon dia sembla ser que algú li va caure en gràcia, aquesta noia jove que estava fent un doctorat a Tarragona i tal, i va dir, ostres, mira, la meva filla també va a la universitat i ha de fer treballets, com aquest que tu has de fer i tal, faré un parell de trucades, i fent un parell de trucades se li van obrir totes les portes i va poder fer una tesi doctoral. Per tant, jo no ho descartaria d'entrada, crec que convé ser en els llocs. De fet, què és el que ens fa pensar que els subalterns o els desposseïts sí que volen ser estudiats? Jo no ho veig tan clar, tampoc necessàriament. En tots els casos hem de teixir unes relacions de confiança i hem de fer veure a l'altre la importància de la seva participació en la recerca. No veig que sigui absolutament i d'entrada, diguéssim, totalment diferent.
Jo, si em permeteu, afegiria això, que també té a veure si aconseguim que l'antropologia estigui més present a la societat, també a secundària, trobarem que arribarà major diversitat d'alumnat a l'antropologia, també pertenecent a les èlits, i això també serà una manera de poder fer-ho. Una última pregunta. Bueno, doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, Irene, ja et deixem descansar, pobre. Joao, Miguel i a vosaltres per estar aquí avui celebrant amb nosaltres l'antropologia.